Hola, humans de passo catamboli. Vull fer una queixa davant de YouTube. Ja fa uns mesos que les clavegueres s'han omplert de polítics de merda fent tràfics d'informació, de sobres en bitllets i altres coses que prefereixo callar per no ofendre els nens. El col·lectiu de rates de claveguera estem molt indignats per aquesta ocupació il·legal del nostre espai. Ja fa uns anys que ens vau relegar a viure envoltats de la vostra merda i ens hi vam adaptar. Però enviar-nos als vostres polítics fastigosos és intolerable. Els ratolins tenen por i han començat a migrar cap al camp. Si voleu estar governats per polítics corruptes que utilitzen els vostres impostos pel seu profit personal i el dels seus amics, allà vosaltres. Però les clavegueres són per les rates. Així que o impediu que els polítics trafiquin per la nostra zona o nosaltres envairem els vostres pobles i ciutats. Per unes clavegueres lliures!